i Foneria, i l'any 2019, amb els terminis que vam donar, la de Fontserdà i de Provençana a l'Hospitalet, que són les dues de la línia 10. El tram central de la línia 9? Aquí vull explicar una cosa que també ens ha de fer sentir contents i orgullosos de la nostra obra pública. S'ha parlat moltes vegades que el BEI està en predisposició de poder fer un crèdit a la Generalitat de Catalunya per valor de 750 milions. I vull explicar que vam tenir 3 mesos el BEI a Catalunya analitzant la inversió, analitzant l'obra feta, analitzant el que quedava, i en l'última reunió vam anar a veure quina era la previsió de quan podíem accedir al crèdit del BEI. I, sincerament, a la nostra conselleria, al departament, pensàvem que si ens diguessin 250, 300 milions, era una xifra que a nosaltres ens semblava, raonablement satisfactòria. Els 750 milions va ser el propi BEI que ens va dir us podem deixar 750 milions, perquè hi ha pocs projectes arreu d'Europa que puguin tenir un impacte tan important per la lluita contra el canvi climàtic, que puguin tenir un impacte tan important per lo que és la lluita també per la millora de la qualitat de l'aire i per la millora de la mobilitat en una ciutat, i per tant nosaltres estem en predisposició de poder oferir-vos la possibilitat d'obtenir un crèdit de 750 milions. Sí, quan falta per l'OK definitiu? Doncs que hi hagi, jo crec que en aquest moment el que falta és que realment es consolidi, que es constitueixi el govern i que puguem fer uns pressupostos pel futur, perquè evidentment assumir en aquest sentit, aquests 150 milions vol dir encaixar en els futurs pressupostos aquests 750 milions per poder-los invertir. Si m'està dient que el Banc Europeu d'Inversions ja ha donat llum verda a la línia 9? Li estic dient que si tenim govern, que en el moment que tinguem govern, en el moment que puguem tenir un pressupost, en el moment que puguem encaixar pressupostàriament aquests 750 milions, jo diria que estem a un 75-80% de poder obtenir aquest crèdit. I això permetria, si el govern es constituís en un plaç relativament curt, reiniciar obres quan? Doncs si tenim en compte que la burocràcia, això sempre fa que les coses tinguin uns terminis de moderació, que ens agradaria que fossin menys dels que són, jo crec que el 2019 podríem tenir un pla per acabar el tram tercer de la línia 9 enllestit. Començar obres el 2019? Evidentment. I serien aproximadament quants mesos d'obra, segons l'últim projecte? Mesos no, estaríem parlant d'anys d'obra. No, deia mesos per si m'havia de dir 24, 36, 48. No, jo crec que en aquests moments, depèn de com puguem encaixar aquests 750, però jo crec que en 4 o 5 anys podríem tenir tots aquests 750 milions posats en obra, però el més important, el pla que estem treballant és un pla per posar en marxa de manera progressiva. Això jo crec que amb el conseller Rull ho teníem molt clar. Es tracta d'anar aprofitant, no esperar que ho tinguem tot, sinó que segurament al cap d'un any o 2 anys ja podríem posar en servei noves estacions al tram tercer i en els 4 o 5 anys poder finalitzar aquesta obra. Hi ha un altre cas que pot afectar potencialment les finances de la Generalitat.